què tal, com estan? Perquè cap de setmana, el primer del mes de febrer, el dia 2 i 3, els hi he preparat un altre d'aquests programes dedicat als directes. Aquesta vegada escoltarem el grup Son de l'Havana. A l'any 2013 varen fer una actuació a Jerez de la Frontera, a Càdiz, i serà el que escoltarem en aquest programa, aquests programes que faig en directes d'actuacions dels grups fora dels estudis de gravació, tal com són, amb la seva essència, amb aquesta complicitat que tenen amb el públic. Estem acostumats sempre a escoltar els grups amb enregistraments, però aquí a Sons a Cau d'Orella també li dediquem a les actuacions en directe, l'espontaneïtat, com deia, la complicitat amb el públic i tot el que passa amb una actuació en directe. Aquesta vegada Son de l'Havana, com els he explicat, a Jerez de la Frontera. Espero que ho gaudeixin i que ho disfrutin i, sobretot, que no en faltin. Gràcies, fins la propera. Adeu-siau.